El setembre és el mes de la vermada i nosaltres hem vengut fins a Manacor perquè hem quedat amb en Miquel per veure com va la temporada. Bon dia, mestre. Bon dia. Com anem? Va bé. Molta feina. N'hi ha, ben a voler. Sí. Estem tampoc no mos acompanya massa, mos fa córrer i retornem-mos i córrer. I així. Enguany no ha plogut de tot l'any. Exacte. I I ara tot. I a lo darrer tot. Tot. Ara aquest redol... 190 litres. 190 litres. I ara 30 més. I espera que no ha acabat. No hi podem fer res. Jo dic que els pagesos i els bons vinatets sou pagesos. Vivim mirant el cel. Sempre mirau allà dalt a veure... Sempre. I n'envieu qualcuna també, si no va bé la cosa, no? Hombre, nosaltres preguem molt, saps? Però no sempre mos surt bé. Dius que sí, ahir mateix a Joan Vermà vam veure revoltar, i trons i llans, i no mos va arribar a nosaltres, saps? I dius, mira, avui enduir sort, però no sempre és així. I després, en un any com aquest, podríem dir que és un any complicat. Un poquet sí. Un poquet sí, és un any que s'ha de triar raïm, has hagut de frenar, d'alentar. Triar raïm vol dir que ara un raïm com... No, sí, que hi ha hagut raïms que no han servit, no han tingut la qualitat que tocava, i veus això, que la setmana passada estava perfecta, comença a podrir-se. I és ben urgent ja Covid-lo, perquè llavors molta feina d'arreglar, saps? I aquí teniu dues coses. Una feina, tot aquest raïm que se va en terra, la setmana passada hagués estat bo, i a més, la setmana passada hagués estat teà i cap dins el caixó. Això mateix. És a dir, augmenta el temps de vermada i perds quantitat. Sí, i te va retrasant un poc, de vegades també. Això te retrasa un poc la feina, que de vegades que plou, si fa 4 gotes no mos aturam, però si plou molt, sí, mos hem d'aturar, esclar, perquè te poses fang i no pot vermar bé. Això que vermau ara, que és aquest raïm? Això és prensal. Bo, dolç. Ben dolç, sí. Dolç. No, és que enguany tenia molt de grau, més de lo normal, perquè la sequera, ara ha inflat un poquet i Tondura va baixar molt, després de la pluja va baixar molt, i ara s'ha tornat a recuperar. Vols dir que això, el raïm, després de ploure, baixa de grau? Si plou molt, sí, si plou un poquet no. Però si plou, baixa de grau i baixa d'acidesa, perquè ell xupa bastanta d'aigua. I llavors se recupera. Quin temps se torba? Amb una setmaneta, si no s'ha podrit, amb una setmaneta se recupera bastant. Nosaltres, enguany fem la verema 40, i no n'hi ha... Fa 40 anys? Sí, la verema 40 enguany. I no n'hi ha hagut aquest d'iguala, pot creure. Ni una. I això també, avui dia que tot està com a tant estandarditzat i... No, això per sort, això no. És a dir, capacitat d'improvisació, no? Sempre. Però dia a dia. És a dir, tu no saps demà què faràs? Moltes de vegades no. Sempre mos veurem en el personal. I demà on anirem? Dic, ja veurem, ja no sé, perquè llavors els dius, demà anirem aquí, i llavors que envies, jo feia comptes per uns altres reis, diumenge, i dissabte ens vaig dir dilluns, anirem a tal puesto, i diumenge vaig anar a veure el rei que quedava a la vall, i no, ja vaig el rei se'n va, que envien tots els bous, tornen a girar tot, i venim a vermar allà on el rei se'n va. I avui és dimecres i quasi no saps perquè si tornarà a ploure, si no tornarà a ploure. Aposta, ara estem aquí com aquest prensal, perquè encara és molt guapo, encara i és molt bo, si avui mos tornés a fer 60-80 litres, com va fer la setmana passada, quan podríem entrar ja no seria igual de bo. Tu, Miquel, ets un dels grans vinaters de la nostra terra. Pensa tu, soc molt aficionat, però. Una afició que ja te dura 40 anys. Tu saps bé quina és la meva professió. Aquí volia anar. Miquel era cuiner. És cuiner, perquè la veritat és que cuina molt bé. Jo he menjat plats fets seus i són espectaculars. Sí, era com arribes de la cuina a ser, i no mos enganyarem, un dels vinaters més premiats de les nostres illes, perquè tens infinitat de premis. Sí, ja no caben les bodegues, ja no anem al lloc, perquè no sabem on de penjar. Això és vera, em duim molta sort també amb això. També perquè van ser dels primers i això. Jo crec que la sort és com la de la vinya, és picar pedra i llavors ja ho veurem. Sí, també és vera. Jo sempre us he dit, mira, una medalla, 2, 3, 5, 10, però 180 i pico ja és molta de sort, per ser tot sort, entens? Ja, també sempre s'ha hagut d'agradar molt en aquestes coses de vi. I com arribes d'això? Com passes de ser un cuiner que tenies restaurant a Cala Bona? Com passes de tenir restaurant a Cala Bona a fer vins molt premiats? El començar a fer vi va ser un tema un poc raro. Jo era aficionat en el vi com molta gent, a veure vi, anar a veure bodegues i viatjar i això. Com els cuiners en general. Estàvem a la cofreria, t'has de venir de Manacor, saps, allà de socis, i bé, però el meu sogre tenia vinyes. El meu sogre no feia vi, tenia vinyes. I era una època, l'any 80 i pico, que el raïm se pagava molt barat, que se duia molt de vi de la península, se mesclaven-se d'aquí. Venien el raïm i no sabien quant el cobrarien. Era un poc un impàs entre el vi granel i el vi embotellat, no? Sí, era una època que hi havia 7 cellers que embotellaven, saps? 7, i ara n'hi ha 120 i pico. I clar, el sogre mos va arribar d'un dia, a un dinar,
que rabassaria la darrera parcel·la de vinya, som molts just aquí darrere. La darrera cortarada de vinya la rabassaria, que si volien ren que ho diguéssim, això era l'any 85. I jo li vaig dir, per què no feis un pot de vi? En vez de rebassar la vinya, que tanmateix anava a comprar barrelet, anava a comprar barrelet de vi aquí a Reus, i això. I m'ha dit, diu, jo no en sé fer d'això, diu, tu, que t'agrada, diu, jo no n'he fet mai en la vida. I res, i varen agafar un llibret de 5 cavi, això, i mos ho vàrem empollar, això en 2 mesos de temps, i van fer la primera vermada. Amb tanta sort, i vam fer un concurs a Mallorca i va guanyar 2 primers premis del nostre bitxi. El primer any ja? El primer any que el fèiem. Vas a dir, Riball, posar la cera. I jo vaig pensar, això és molt bo a fer, vaig pensar jo, saps? I jo vaig tomar compte de tot el que de darrere. I em varen començar a sembrar més, i vam anar a sembrar per la vall, tothom m'ha tractat de loco perquè sembràvem allà a la vall, i jo aquesta varietat de fora, aquesta que en volien dur, Chardonnay, que és el més famós que tenim, el sol aquí el se menja. I allà hi ha 4 hores menys de sol cada dia, se'n bat que entra de la mà, unes condicions, i jo me deien, això és una zona de palmeres i tarongers, on bé no siguis venir a sembrar vinya aquí. Jo vaig sembrar, n'he fet que els quillades, però aquesta va sortir bé. Va sortir bé i cada any enguany mos ha tornat a salvar la verema aquesta finca. Cada any. Enguany els renys estaven cremar cuis allà perfectes. I això ajuda molt. Clar. I res, i de llavors, rellotge, comences, i una fira d'aquestes, crec que era en el 89, que la Conselleria de Promoció Industrial, mos van dir, vinga, vos durem tots els bodeguers de Mallorca, en 15 o 20 ja, vos durem a una fira a Madrid, al Saló Internacional del Vi. Vale, vam anar cap allà i feien un concurs allà. I això vaig anar amb una botelleta de Chardonnay, me cago en Déu, medalla d'or, tu. Hòstia, tu, això va ser... I me'n record que un bodeller veterano me diu, això ha estat una melda que s'ha adreçat, però no te pensis també ara... Un cacau de punta, sí, un rei cacau de punta. L'any que va venir davant, ne vaig presentar 3 i vaig guanyar 4 medalles. I vaig dir, enguany sí, ja en tinc sort, i a partir d'allà va això. Fer molta feina abans i aprofitar el temps ara. I aprofitar que el reny sigui molt bo, i en el reny molt bo saps que és de bo de fer. I pregar perquè aquest no m'ho... I pregar, ja el meu sogre m'ho va dir, que li vaig dir l'any 2000, que li vaig dir, tinc que anar al restaurant ja, no poden dur tot. Me diu, pensa una cosa, tu l'obris el tanc i la sort jo als restaurants. Aquí dalt sempre t'hauràs de fixar amb aquesta. M'ho va dir, pensa-t'ho bé, i m'ho van decidir, però m'ho van decidir. Miquel, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Un home, un pagès, un vinater, que mira per amunt. Salut i vi. Salut.